Dels cims i els dacs encantats, porta el meu enamorat i el barret de costat. De color verd, que és el que em veig. Importa un gir que tenim, que tenim, un gent destre cap a un ribet. Endevina cançons de sèries o pel·lícules a través de la música. Una manera de treballar la memòria perquè els més grans s'ho passin bé i a la vegada estimulin i preservin les capacitats cognitives i funcionals, com el llenguatge, l'atenció o la memòria. Aquest està l'objectiu del taller de musicoteràpia que s'ha organitzat tant a la Sala Fontova de Calonge com al Teatre Mundet de Sant Antoni, destinat als veïns i veïnes majors de 65 anys. Una activitat que ha clos amb un aperitiu per donar la benvinguda a les festes de Nadal. Doncs mira, des de la regidoria de gent gran, doncs el que vaig pensar doncs és que m'agradaria, entre moltes activitats que fem al llarg de l'any, doncs que m'agradaria doncs, bueno, una mica felicitar les festes a la gent gran i preparar doncs, unes trobades, que n'he fet dues trobades d'aperitiu de pre-Nadal. Llavors es tractava, doncs, bueno, n'hem fet una a Calonge, una a Sant Antoni, el dia 4 a Sant Antoni, al Mundet, que van haver unes 80 persones, i avui dia 11, doncs, aquí a Calonge, al Fontova, que hi han hagut unes 100 persones. I ho hem organitzat, doncs, mira, una trobada doncs, per passar una estona plegats, i hem fet un taller de musicoteràpia. Val? És una activitat musical, però que els fa exercitar la memòria, que és el que interessa i el que els agrada. Llavors han estat amb cançons, sèries, pel·lícules, i ells doncs, han anat esbrinant o sabent el títol de la música i de la cançó i hem passat una estona agradable, que és del que es tractava. Deixar les preocupacions fora i passar una estona agradable a tots plegats i bueno, felicitar-los al Nadal. A través de les melodies evocadores, els assistents se'ls hi han despertat records i emocions i els han transportat a èpoques diverses segons la melodia de sèrie o la pel·lícula. La música és un tema, és un fil conductor que te transporta a diferents èpoques i amb el qual és molt fàcil viatjar. I se'm va acudir doncs, a aquest taller de memòria, doncs faig el taller d'endevinar pel·lícules, sèries de televisió o activitats semblants, i és una manera doncs, de poder treballar la memòria, però d'una manera doncs, molt divertida i molt, molt amena. He intentat fer-ho de manera doncs, que d'agafar totes les dècades doncs, del que és avui en dia la gent gran, però el que són doncs, les sèries d'abans. També s'ha de tenir en compte doncs, que abans hi havia una televisió, que és la que veiem tots. Llavors m'ha basat en això doncs, per fer la base del meu taller de memòria musical. He tingut una rebuda fantàstica, tant en Sant Antoni com aquí, i la gent doncs, ha participat molt i ha sigut un taller molt interactiu, que sempre és el que es busca en aquest tipus de sessions. Tots han sortit satisfets de la jornada. Molt maco, m'encanta tot molt bé i m'encanta tot. Sí. Yo lo he encontrado muy divertido, muy tranquilo, mucha gente, y ahora veo que el pica-pica es bastante abundante y bueno. Molt bé, molt bé. M'ha agradat molt, hem cantat, que la música sempre porta bones coses i molt bé. Un aperitiu estupendo i molt bé i agraïda. L'Ajuntament ha aprofitat l'activitat per anunciar un logotip per l'àrea de gent gran que fins ara no en tenia. Així com altres unitats doncs, en tenen un i era una mica doncs, quan fem algun programa, fem alguna activitat, doncs, sempre promoure doncs, l'envelliment actiu. Llavors hem fet el nou logotip, doncs, que hem volgut jugar amb les paraules de persones grans persones, que és important, i llavors hem ficat doncs, les imatges d'un senyor i una senyora ballant, que som un poble de músics i ens agrada molt ballar, que els hi organitzem doncs, durant tot l'any els divendres aquí aquí mateix el Fontova en ball, perquè els agrada molt, i ens ha semblat doncs, que bueno, entre el joc de paraules i les siluetes de les persones grans ballant, doncs és que estaria adequat, i així ho hem fet. Des de l'àrea s'han organitzat diverses propostes per aquest mes, com per exemple, divendres que ve, un taller per promoure l'activitat física que sempre té molt d'èxit. O també aquest 31 de desembre, des del casal de Sant Antoni, obriran les portes per celebrar la nit de Cap d'Any, en què els assistents podran sopar en companyia. Gracias.